Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Bona vesprada. Efectivament, com ha dit la senyora regidora, avui estem així convocats per a parlar del catàleg. Però jo crec que qualsevol governant o qualsevol polític que estiga a l'alçada del càrrec i de la caïra que ocupa no pot obviar de cap de les maneres les preocupacions i les inquietuds dels seus ciutadans. Jo crec que avui sacrificarem part de la nostra intervenció respecte al catàleg, perquè crec que el meu company Pau ja ha explicat molt bé quina és la nostra posició, per a fer referència als esdeveniments que estan ocorrent. Jo sincerament crec que no només el senyor alcalde, sinó que el Partit Popular d'Algemesí, perquè al final és ell el que ix en els mitjans de comunicació, però vostès no he sentit per part de ningú membre del Partit Popular que li critiquen o li censuren ninguna de les seues intervencions, per tant m'adreçaré a tots vostès al Partit Popular d'Algemesí. Crec que han treballat molt dur en els últims dies per a crear dos bandos, en la ciutadania, per a confrontar els ciutadans d'Algemesí. Ciutadans que conviuen en els nostres carrers i en les nostres places. Ciutadans que contribueixen i col·laboren a engrandir el nom de la nostra ciutat per allà per on van, construint muixerangues i construint la nostra plaça de Bous. I vostès s'han esforçat per a confrontar-los, per a que gent de la nova muixeranga que construeix muixerangues i construeix la nostra plaça perquè són cadafalers, entren en conflicte amb els seus amics i amb els seus familiars. Per a que gent que va o deixa d'anar a la plaça de Bous i acudeix als actes que se celebren en la plaça Cantonera, entre en conflicte amb els seus amics o amb els seus conciutadans. Vostès s'han esforçat sobremanera per a contribuir a crear aquests dos bandos. I vostès han decidit, com a governants que són, que el que haurien d'haver fet és vestir-se de governants i vestir-se d'alcalde i traure la manguera per apagar el foc i ser capaços de sentar a totes les sensibilitats en una taula i ser capaços d'arribar a un consens. Vostès s'han vestit de piròmans i han tret el bidó de gasolina i han decidit fer l'incendi encara més gran. Vostès són uns irresponsables. Vostès són uns irresponsables, amb totes les lletres de la paraula. I jo, sincerament, vull adreçar-me ara als ciutadans d'Algemesí i demanar-los, per favor, que quan vinguin les eleccions que pensen ben bé quina és la decisió que van a prendre. Perquè del seu vot, que és la força més gran que tenen, va a dependre que Algemesí continuï tenint estos governants que confronten els seus ciutadans o que tinga governants amb seny, amb trellat o amb sentit comú, que oferisquen una alternativa seriosa a aquest poble i que contribuïsquen a que tots els ciutadans se senten partíceps, siga quina siga la seva opinió i siga quina siga la seva sensibilitat. Els ho demane, per favor. I ja per acabar, com sé que és un plenari extraordinari i en els plenaris extraordinaris no existeix el punt de pregs i preguntes i sé que el senyor alcalde s'aferrarà a això per no donar la veu a la ciutadania, jo vaig a fer-li una petició. I és que quan s'acabi el plenari extraordinari i el doni vostè per finalitzat, obriga una reunió informal perquè el que ja acabaria de coronar-lo és que avui no donarà la veu als seus ciutadans. Gràcies. Molt bé. Alguna altra intervenció?